els fantàstics llibres voladors del senyor Morris Lesmore. Morris Lesmore estimava les paraules. Estimava les històries. Estimava els llibres. La seva vida era un llibre escrit per ell mateix, pàgina a pàgina. L'obria cada matí i escrivia sobre les seves alegries i les seves tristeses. Sobre tot el que havia après i desitjat. Quiquiriquí! Però de sobte, un dia, el cel es va enfosquir. El vent va començar a bufar i bufar molt fort i va fer volar la seva casa. I totes les lletres que havia escrit al seu llibre. Tot va quedar escampat. I Morris no sabia cap on anar. Llavors, Morris va mirar cap al cel. Alguna cosa estranya volava per sobre d'ell. Es va preguntar si seria un ocell, Però se n'adonà que era una xica portada per una colla de llibres voladors. Aleshores ella li va dir: «Hola, Morris, per què estàs tan trist?» Tota la meva vida ha quedat escampada i no sé on anar ni què fer. «Pren el meu llibre preferit, t'ajudarà». Bon amic, vine amb mi. Jo et duré a un lloc meravellós. On el portarà aquell llibre volador? Aconseguirà Morris Lesmore trobar les lletres del seu llibre? S'endinsarà en noves aventures? Si ho vols descobrir, només cal que comences ja a llegir el llibre.